Doncs avui hem sumat 3 punts importants a casa, que era l'últim partit del 2013, i volíem guanyar. I bueno, ara ens en queda un a fora, el camp de la Garriga, que és un equip que va més ben classificat que el Vilassar, i comptem que serà complicat, però bueno, intentarem acabar l'any amb les bones sensacions com fins ara i començar el 2014 igual. La veritat és que cada vegada ens anem coneixent més, cada vegada les coses van sortint millor, aquests últims partits han estat bastant bons i bueno, la veritat és que els resultats ens han acompanyat tot l'any, però jo crec que ara a més dels bons resultats també el joc també s'està notant, que cada vegada les coses surten més bé, cada vegada les coses treballades, els entrenaments surten millor i per tant estem molt contents. La veritat és que nosaltres som un equip bastant ofensiu, no som un equip que ens agradi especular ni que ens agradi retenir la bola ni fer possessions llargues, acostumem a anar bastant de cara a porteria, acostumem a intentar jugar els contraatacs sempre que podem i si ens haguéssim de definir, jo crec que tot i que som una bona defensa, som un equip ofensiu i que no especulem amb el resultat. Thank you.